Enmig del Parc de la Ciutadella hi ha un indret pensat especialment per als més petits. És la Ludo, l'espai lúdic ambiental per a famílies amb infants entre 0 i 5 anys. Aquest és un recinte dissenyat perquè els nens experimentin, descobreixin i sociabilitzin i que ho puguin fer envoltats de natura. Que els nens puguin tornar a jugar en les coses pues, que ens dona la natura i estar en contacte en el verd i poder créixer pues, des de petits, aprenent a respectar i a cuidar aquests espais urbans que hem de compartir entre tots. Els elements de joc són materials reciclats o naturals, des de branques fins a sorra o aigua. A més, diàriament els monitors proposen jocs nous als infants. Avui en els nens hem fet un circuit on podem pujar, baixar, i és una mica per desenvolupar la seva psicomotricitat. Hi ha alguns elements que són reciclats, com les capses aquestes. M'agrada aquest parc per totes les coses que posen, no? No només els gronxadors o el tobogan, sinó tot el material que deixen per tots els nens. No t'has de preocupar de portar ni cubell, ni pala, ni res. Sempre hi ha molt bon ambient, hi ha molts nens. L'espai lúdic, que és gratuït i està obert de dilluns a diumenge, té també una zona interior de joc a la caseta i un petit hort on els nens també experimenten. I em sembla un espai espectacular pels nens. Els nens ultrafeliços, mira, els vist despullar, jugant amb fang, jugant amb... Tot està permès. És un espai de llibertat per mi, per mares i per nens. És un espai distint de juego per a ells, amb moltíssims recursos d'aprendizatge, de convivència amb altres persones, amb altres nens de diferents edats. Entonces, jo no he vist un lloc en el món com este, és fantàstic.